Som-hi, quintes! Va, fem-lo maco aquí, Vinga, ara! Mira, Jaume! Dosos! Perfecte, aquí vinga, entrada a les quintes. S'aixequen les quintes. Quintes col·locades ja. Vinga, Aura! Vinga, tenim els dosos a l'alçada dels quarts ja. Vinga, ben maco aquí. Quintes colzes a tope ja aquí, Perfecte, bé. Vinga, entrant per l'alçada dels dosos ja. S'aixeca un dos. Erra una mica jo. S'aixeca l'altre dos, dosos col·locats. Tenim l'aixecador per les tres passes. Vinga, amb Filura, Filura, allà, Miret. Entra l'aixecador, aixecador col·locat, tres passes d'enxaneta. Suau ara, Veu a la faixa, veu dalt, aleta, Surten dosos! Casa, va! Dosos són fora ja! Sortida a les quintes! Aquesta d'aquí, Quintes són fora!